si vols morir en aquesta maleïda ciutat, jo no em quedaré a veure-ho. Aquest setge sembla que no s'acabarà mai i ja n'estic cansada de tanta guerra. He pensat que podríem marxar. És impossible, Agnès. El primer són els nostres drets, les nostres llibertats. El que hem de fer ara és lluitar. Doncs jo sóc jove i no em vull podrir enmig de tant d'odi. Què en saps, tu, de tot plegat? Em passo les nits servint aiguardent a tots els soldats de Barcelona. Jo sé fer la meva feina. Sé entrar i sortir de Barcelona. Saps on és l'Agnès? Tu pateixis, filla. Et donarem un llit i menjar cada vespre. No confies mai en la paraula d'un home. Ell sabia on era la vostra filla i no us en va dir res. Els holandesos, els negocis són la vida. Necessitem saber on són les boques. Descobreix on és l'entrada. Aviat començaran els bombardejos contra les muralles i excavaran mines. Barcelona, m'arrasaran. Fa por que els seus espies aconsegueixin informació sobre els soterranis dels nostres baluars. No vull que tot això ens canviï. No podem triar el que passa al nostre voltant, però sí que podem decidir seguir sent els mateixos. Deixa'm lluitar amb tu. Has de marxar. Agnès, has de viure. És el teu repte. No em vull amagar més. L'assalt ja ha començat. Ens queda poc temps, oi?